mirant-lo. Com et dius, jovenet? Soc Lázaro de Tormes. Molt bé, Lázaro. Ara ens sortiràs. Aquest va ser el primer amo que em va regalar una sabata, ja que caminava quasi tot el dia per predicar la paraula de Déu, però sense menjar, i aquest cas no vaig poder aguantar-lo molt de temps. Així que ell va seguir el seu camí i jo vaig tornar a quedar-me. I va ser en aquest camí on vaig conèixer el meu cinquè amo, un bordero. El seu treball consistia en recollir les almoines segures i importar-les als clergues o museus. Quan era difícil que la gent donés la cura, aquest quasi s'obligava amb artificis i trucs massa baixos. Ets un fall, lladre! Però quin atreviment és aquest? Escolteu-los! Veniu, veniu! Aquest aquí està robant a la gent. Déu perdoni el càstig. No l'escolteu, és un mentider. La passada nit em vaig barallar amb ell perquè m'ha fet negocis penosos que jo m'he negat a fer. Tot el que surt per la seva boca és una gran mentida. Tens alguna cosa més a dir? Sí, ja m'he sabut, però per ara ja no ho sé. Bon senyor, que tot ho coneixeu, perdoneu aquest pobre home perquè no sap el que diu. Inculpa a un bon home com jo que només vol el bé per al teu poble. Oh, Déu meu, si és veritat el que ell diu, que s'obri la terra i se me'n faci el foc. Però si no és així, i jo sóc el fidel i verdader de les meves paraules, que el mateix dimoni se l'aparegui. Així la seva mentida serà coneguda. Sisplau, ajudeu-nos, senyor Bordero. No, ho té merescut per mentider. Hem d'ajudar-lo. No penso perdre el temps. A més, no pot marxar-se deixant-lo així. I el veig molt malament. No és el meu problema. Senyor, heu sigut vos qui ha fet això. Ell s'ho ha buscat. Per caritat. Per caritat. Està bé, per caritat.
i de bona voluntat. Per això vull ajudar-te. En aquesta ciutat, la gent necessita que algú els porti l'aigua a casa seva i podries treballar en això. I així repartiries equitativament els guanys. Gràcies, bon senyor, i seguiré amb gana. Això es parla, per tant comença. Vaig treballar 4 anys amb el capellà i em va anar tan bé que vaig poder-me comprar roba nova i escollir un altre ofici en el que no tingués que carregar amb tanta feina. Una vegada que em vaig acomiadar del capellà, vaig anar a treballar amb un albatzer, però amb aquest no vaig durar gaire, ja que era un treball molt perillós. Ei, ei! Així va ser, com si fos un favor de Déu, que la meva sort va canviar, i aquesta vegada era bé. Sa Majestat el rei vol anomenar-te poder del poble. Gràcies a Sa Majestat el rei. Senyores, busquen uns bons perfums? Sí, vagin per aquí. Gràcies. Elegants cavallers, busquen bon vi? Sí. La taverna és allà. Senyores, busquen bons formatgers? Sí. Passin per aquell carreró. Senyoretes, la missa està a punt de començar. No arribin tard. Sí. El millor treball que vaig tenir a la meva vida va ser aquest. Un bon dia va aparèixer davant meu el que em faltava la vida per estar complet. Al mirar-lo, l'amor ens va venir i va viure feliços fins que un dia... Bon dia, Lázaro. Bon dia. Lázaro, bon home, he d'explicar-te una cosa de la teva dona. Què és el que vols? M'he assabentat d'una cosa molt greu. Què l'ha posat a la meva esposa? que fingués que t'estima i diuen als del poble que només t'estima perquè guanyes de pregoner. Hola, estimat! Com t'ha anat? El dia? Què succeeix? No em parlis, dona. Què? Per què em parles així? M'han explicat que no m'estimes i que només t'interessen els meus diners. Que horrible! Quina és això? Hauran sigut les males llengües que envegen de la teva bona fortuna. I què? Jo, és que dubtes de mi. Això vols dir? Tot és una calúmnia. Veure així a la persona més
m'havia negat. I la meva vida es va envoltar de detalls meravellosos, com l'amor, l'amistat, l'honestedat. Amb això m'acomiado i espero que trobin una bona reflexió